Bé, bon dia, good morning. Soc el Carlos Díez, professor de l'Institut Quatre Cantons del Poble Nou i vinc a explicar aquest projecte anomenat Arqueologia Industrial, implementat dins d'una activitat que nosaltres anomenem Treball Globalitzat de Proposta Externa. L'Institut Quatre Cantons del Poble Nou va ser fundat el curs 2011-2012 i tenim 515 alumnes. Està, com podeu veure, al bell mig del Poble Nou. El nostre barri, al començament del segle XX, va ser conegut com el Manchester català. S'hi van implantar moltíssimes indústries de diferents sectors, del sector textil, del sector metal·lúrgic, farineres, adoberies, etc. I aquesta activitat industrial va fer que en 30 anys el nombre d'empreses augmentés en 850. El treball col·lectiu de proposta externa és, en aquest cas, l'Arqueologia Industrial del Poble Nou, és una de les múltiples propostes d'intervenció que una empresa, una organització externa al nostre institut ens fa, fa l'alumnat, i l'alumnat ha d'intervenir per satisfer una necessitat. En aquest cas va ser el Centre de Recursos Pedagògics del districte de Sant Martí el que va demanar a un grup d'alumnes de segon i tercer d'ESO el disseny i la construcció d'una sèrie de maquetes d'edificis emblemàtics del Poble Nou i la confecció d'una pàgina web amb la informació més rellevant tant del procés d'execució del projecte com dels propis edificis. Van començar obtenint les mides reals dels edificis utilitzant Google Maps, de manera que amb una projecció en planta i amb l'eina mesura la distància van poder determinar aquestes dimensions reals. Pel que fa a les façanes, a l'alçada de les façanes de cobertes dels diferents elements dels edificis, es va fer servir una aplicació que es diu Genius Scan per iPad. Va ser una aplicació que va proposar un alumne perquè, en aquest cas, el professor, que era jo, tenia previst explicar el teorema de Tales, fer operacions amb l'ombra projectada, etc. I un alumne em va dir, profe, això no és necessari perquè jo tinc una aplicació que permet projectar una imatge plana i obtenir les mides reals sense cap problema. Posteriorment vaig demanar a l'alumnat que fessin un disseny en tres dimensions utilitzant una eina anomenada SketchUp, més que res perquè ells es fessin una idea de com quedaria la seva maqueta final, i el propi alumnat va anar més enllà i va decidir enregistrar, realitzar un passeig virtual al voltant de l'edifici per després incloure'l a la pròpia pàgina web. Quan teníem les dimensions de totes les dimensions de l'edifici, l'alumnat va fer servir una eina anomenada Rhino 3D per dissenyar les façanes i diferents elements dels edificis, com les portes, finestres, baranes, balcons, etc. Les façanes van ser tallades amb una talladora làser i la resta d'elements, les portes, finestres, etc., les van fabricar amb les impressores que tenim al nostre institut. Una vegada tenim les peces, l'alumnat les va muntar, vam recobrir amb unes textures d'acabat professional les diferents maquetes, van buidar els forats dels orificis, els van tornar a cobrir amb els elements que havien fabricat amb les impressores 3D. I bueno, aquest és un dels productes finals que ens van carregar el Centre de Recursos Pedagògics, que són 6 maquetes de 6 edificis emblemàtics del nostre barri. I aquesta és la pàgina no, web was a factory dedicated que to es the va confeccionar. Of cotton, owned by Claudia Aranyó. The factory building of Cal Aranyó was the work of a master builder, Josep Manimón, as a project of a British company, Prince Smith. Vale. L'alumnat també va pensar que seria interessant incloure a la pàgina web 3 vídeos amb aquest enregistrament virtual, aquest passeig virtual, en anglès, en català i en castellà, perquè els visitants poguessin conèixer els aspectes més rellevants de cada edifici. La pàgina web és accessible a través de la seva adreça, lògicament, i a través d'una etiqueta
on hi ha un codi QR que es pot capturar amb l'smartphone i així accedir a la pàgina web. I com a conclusió final, voldria dir que l'alumnat crec que es va emocionar molt amb aquest projecte. Van ser conscients del passat industrial del seu barri, van reflexionar sobre com havia evolucionat el paisatge urbà i van crear coneixement, i tot fent servir tecnologies mòbils a l'aula. Moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies. Moltes gràcies. Ara donem pas al següent. És en Francisco Salmerón, de l'escola Joan Sallarès i Pla de Sabadell. Estem per aquí? Hola. Endavant. Benvingut. Bon dia. Soc Francisco Salmerón, el director de l'escola Joan Sallarès i Pla, i us vinc a presentar l'STAC a l'abast de tothom, que és el projecte que portem al centre. L'escola Joan Sallarès i Pla està situada en un barri de la perifèria de Sabadell, som una escola d'atenció educativa preferent, i això vol dir que tenim un alumnat molt divers i molt variat a l'escola. Només per donar un petit esbós del que és, tenim 19 llengües familiars, amb tota la diversitat que això comporta, no només des d'origen cultural, sinó també des del punt de vista econòmic. Nosaltres vam fer aquest projecte perquè el que volíem era aconseguir una educació integradora de qualitat, perquè volíem posar l'STAC a l'abast de tothom i evitar l'escletxa digital que cada cop era més gran entre els alumnats de la nostra tipologia i la resta de Sabadell, sense anar més lluny, i dotar també a l'escola d'uns equips informàtics que funcionessin i que es poguessin fer servir cada dia per erradicar l'aula d'informàtica com a tal. Els quatre objectius, els quatre eixos del projecte són l'estic a l'escola com una aula, a l'aula ordinària, no anar a l'aula informàtica com teníem habitual abans, l'estac a la base de tothom, un estalvi energètic com a eix vertebrador del nostre projecte, ja que nosaltres teníem molts ordinadors a l'escola i cada cop que ensenyàvem els ordinadors saltàvem els ploms, i això no era viable, a més de la lentitud amb la que es produïa, i després l'ús de l'estac en català. L'estac a l'aula informàtica a l'aula ordinària era una cosa que nosaltres ja ho teníem previst, era acostar la tecnologia a l'alumnat, no fer l'ordinador com l'excepció, sinó com una eina normal de cada dia, evitant, ja dic, aquesta escletxa digital que hi havia. Els nostres alumnes, l'accés que tenien a informàtica era anant als locutoris del barri. El locutori no és el lloc més adient per a una criatura, i a casa seva normalment no tenien aquesta ni connexió a internet o tenen problemes de pagament i coses d'aquestes, i l'escola és el seu referent digital. Per altra banda, també el que volíem era possibilitar, fomentar aquesta igualtat d'oportunitats, construint una societat més justa i solidària. Els nostres alumnes no han de ser, o sigui, ser un low cost no vol dir que sigui un low quality. L'estalvi energètic, que ja hem dit abans, era això. Nosaltres ens veiem en la necessitat de poder engegar els ordinadors i posar-los en marxa ràpid i que no suposés una despesa molt, molt extra per l'escola. I, a més, vam començar també a treballar el projecte de l'Escola Verda i fer un ús responsable de les tecnologies. A més, amb una escola pilot de la Linkat des de fa molt, vam apostar pel programari lliure i pel programari lliure en català. Llavors, vam començar el 2015 fent una aula de cinquè. En el 2016 ja tenim el cicle superior amb aquest tipus que explicarem ara de configuració, i la idea és, des d'aquest curs fins on ens arribin els diners, doncs poder ampliar-lo a tota l'escola. Per fer el projecte necessitàvem tres coses. La Linkat ja la teníem dominada, ja la coneixíem, tots els alumnes tenien el seu usuari dintre del servidor de l'escola, la tecnologia LTSP i la Raspberry Pi. A la Raspberry Pi vam arribar perquè no teníem diners. Si haguéssim tingut diners, no haguéssim arribat a ella.
Bueno, la Linkat és això, ja ho hem explicat, que som una escola pilot de la Linkat des de fa molts anys. La Linux Terminal Server Project també la fèiem servir. I això ens porta a la Raspberry Pi. La Raspberry Pi era una cosa superpetita, com un telèfon mòbil, m'imagino que el coneixeu, bueno, que ens permet tenir una quantitat d'ordinadors amb un preu més baix que si haguéssim de comprar un ordinador de torre convencional. Actualment tenim 4 aules al cicle superior amb 35 dispositius i bueno, veieu aquí a les fotos, és com un telèfon mòbil. La inversió, doncs acostumats, nosaltres havíem anat arreplegant ordinadors de tot arreu, allà on donaven ordinadors, allà que hi anàvem, per poder tenir aquell ordinador a l'aula en aquell projecte inicial que teníem. I què passa? Que amb 65 euros per la part exclusivament de la Raspberry i després tenir la pantalla i el ratolí i el teclat, teníem un ordinador per cada criatura, o sigui, i és el que tenim. La nostra idea és això, que bueno, el que fem, tenim els ordinadors a l'aula, tenim la pissarra digital i tenim l'aula convencional, de forma que en l'aula pot treballar, estan treballant un grup als ordinadors, un grup pot estar treballant amb paper i un altre està treballant a la pissarra o consultant o fer alguna altra cosa. L'experiència ha estat molt positiva, hem trobat una millora de les competències bàsiques, hem facilitat aquest accés a la tecnologia dels nostres alumnes i hem intentat que, bueno, que aquesta escletxa digital... Ei, això... Bueno, ja està. Que aquesta escletxa digital sigui cada cop més petita. Actualment els nostres alumnes de cicle superior, que són alumnes que han crescut, que han fet tota la seva primària amb l'ordinador dintre de l'aula, des de P3, no concebeixen una aula sense ordinadors. I si alguna vegada ve algun alumne nou, per exemple, d'una altra escola o d'una altra part de la ciutat o d'una altra ciutat, el que sobta és que hi hagin els ordinadors allà a disposició. I, bueno, senzillament és això. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins una altra. Moltes gràcies. Molt interessant poder veure diferents usos de les coses, eh? Ara ens toca en Lluís Plana, de l'Escola Els Estanys de Platja d'Aro, que ens farà també una altra exposició. Bon dia. Com deia Steve Jobs, tothom hauria d'aprendre com programar un ordinador, perquè això t'ensenya a pensar. I aquest és l'objectiu del nostre projecte. Vinc en representació de l'Escola Els Estanys, de Platja d'Aro. Som una escola de dues línies, d'educació primària i infantil. Fem jornada compactada. Tenim un alt grau d'immigració, aproximadament un 40%. Molta mobilitat de l'alumnes. I tenim un claustre molt estable de mestres. En aquesta experiència hi ha implicada tota l'escola, des de l'equip directiu, que ens recolza en tot el que ens fa falta, els mestres que fem programació i robòtica, la resta de tutors i tots els alumnes que amb el seu interès i les seves ganes d'aprendre ens ajuden a tirar endavant. Bàsicament fem robòtica perquè allò que programem en el món virtual, un ordinador, ho veuen a la realitat. Només has de veure la cara que fa un nen quan veu que allò que han programat ho fa el robot. És molt gratificant. Tot va començar com una iniciativa de la zona educativa de la Vall d'Aro, que ens van proposar de fer un taller de robòtica a la universitat, a la UDG, en el parc tecnològic de la UDG, i allà vam veure que hi havia que la robòtica ens ajudaria molt a nosaltres. Aquell mateix estiu, 3 mestres ens van formar i el següent curs ja estaven participant a la First Lego League. Primer vam començar cicle superior, però vam veure que tot allò s'havia d'introduir a la resta de cursos. Així que vam crear una línia d'escola des de P3 a 6è, on tots els cursos feien robòtica. Tota la robòtica està dins de la programació d'informàtica. No sempre es fa informàtica, però a un trimestre sempre es fa. Fem
fem una sessió setmanal amb mitjos grups. A part, seleccionem un grup d'alumnes de 10-15 alumnes de cicle superior que tenen uns bons resultats acadèmics i bona actitud, i aquests alumnes formen part d'un CEP avançat d'excel·lència. Aquests alumnes, durant quan fan càlcul i resolució de problemes i plàstica, aquests alumnes se'n van a fer robòtica avançada i treballen per projectes, com fan Experimenta i altres projectes d'aquest tipus. Fem CEP, tota l'escola també, hi ha CEPs de reforç i CEPs avançats. Hi ha CEP lingüístic, CEP científic-matemàtic, i aquests alumnes de cicle superior que fan robòtica fan aquest CEP. Ara passarem una mica de vídeo on expliquem cada un dels robots que utilitzem. A Educació Infantil, dins dels ambients i a primer de primària, utilitzen les Bibot, que comencen les primeres seqüències de programació, i a segon de primària utilitzen el Probot, que és molt semblant al Bibot, però introdueixen repeticions i angles. A tercer fan servir el Code, que són petits reptes que han de programar cada vegada més difícils i cada alumne va al seu ritme. A quart comencen a muntar els seus primers robots. Amb l'Ego Widu ja comencen a tenir motors i sensors. Més tard ho programaran amb l'Scratch. A cicle superior ja utilitzen el Lego Mindstorms, ja són uns robots una mica més complicats, amb més motors i més sensors. També a cicle superior fem disseny 3D i ho imprimim. Els alumnes del CEP avançat, científic-matemàtic, durant el primer trimestre es preparen per la First Lego League, i aquí es veu com estan preparant el repte de l'any passat. Aquests mateixos alumnes, quan van quedar tan impressionats en aquest món, van demanar a l'AMPA a veure si era possible fer una activitat extraescolar perquè una vegada marxessin a l'institut poguessin seguir en aquest món de la robòtica. L'activitat es va organitzar, actualment s'està fent, i s'han aconseguit grans fites, tant nacionals com internacionals. Com tota experiència s'ha d'avaluar. Aquí hi ha els resultats de les competències bàsiques de 6è, veiem que hi ha una notable millora en els resultats. Evidentment, no tot ho fa la robòtica, fem altres coses, però si més no, la robòtica ens ajuda. Una altra manera que anem per bon camí de veure-ho és totes les fites que hem aconseguit, tant amb els equips escolars com equips extraescolars. I ja per acabar, retornant a la frase del principi, on sortia en un vídeo promocional del Code, es preguntaven a uns nens a veure què és el que volien ser quan fossin grans. Uns deien mestre, l'altre deien metge, xef, i quan els preguntaven què era un programador informàtic, molts d'ells no ho sabien. Jo, per curiositat, la setmana passada vaig preguntar als nostres alumnes i van dir, tu què voldràs estudiar? I em van dir, home, jo m'agradaria fer una cosa d'informàtica o de programació, m'agrada molt aquest món. I tenint en compte que la majoria de les feines del futur tindran a veure amb les noves tecnologies, si més no, una mica hem ampliat la seva visió. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara, com us comentava al principi, tindrem la presència d'aquesta experiència feta per un AMPA, i per tant dono pas a la Mercè Pi de l'Escola Enric Casassàs de Sabadell. Endavant. Hola, bon dia. Bé, us explicaré a veure què hem fet des de l'AMPA. Ens hem ficat a dintre la classe i us aniré explicant una mica les activitats. Primer de tot, comentar que som un AMPA d'una escola pública de Sabadell, l'Enric Casassàs, i vam trobar que era interessant col·laborar amb el claustre per introduir aspectes de programació a les aules. Vam proposar activitats en horari lectiu, tot i que per nosaltres era més complicat combinar els horaris amb la feina, però ho fem perquè pugui beneficiar a tots els alumnes. Llavors, us explicaré primer de tot l'activitat de Anima el teu nom, el vam fer en els alumnes de segon,
I quina va ser el plantejament? Va ser, els ensenyem, els ensenyem a programar amb un repte. Val? Havien de triar un nom d'un alumne de P4 i triar també, o sigui, pensar una paraula que rimés amb aquell nom i llavors, utilitzant Scratch, que no ho havien utilitzat mai, van aprendre a programar amb Scratch animant les lletres d'aquest nom. I després veureu una mica, aquestes són les instruccions que vam preparar, una mica d'instruccions i una mica explicant què és el que havien de fer. Llavors es van posar en parelles, cada parella amb un ordinador, i van aconseguir això, animar les lletres, posant sons, posant que es fessin grans, canviant els colors, bueno, cadascú va anar descobrint tot el que es pot fer amb Scratch, que és quasi tot, pots fer de tot, van anar descobrint a mesura que van anar pensant a veure què volien fer amb aquelles lletres, no? I, bueno, i aquí veieu una mica algunes de les paraules que van animar. I després què va passar? Clar, van anar els alumnes de segon, van anar cap a la classe de P4, quan ja ho tenien tot preparat, i els hi van explicar als nens de P4, tots supercontents, tant els que explicaven com els que rebien, allò amb molt orgullosos de que amb el seu nom haguessin preparat un videojoc, i van poder-hi jugar. Els de P4 havien d'anar apretant les lletres del seu nom i aquelles lletres feien alguna cosa, saltaven, això, el que he dit abans, no? Llavors, bueno, és una activitat que P4 també va poder anar bé pel tema de que estaven aprenent a llegir, i els de segon encantats. Que això es fa molt aquí, bueno, a l'escola es fa molt, que combinem activitats dels grans que ensenyen als petits, coses d'aquestes ja ho fan bastant amb altres temes. Llavors, un altre joc que vam fer, el joc del laberint, aquest el vam fer a cicle mitjà d'aquest curs. El que vam fer va ser preparar, doncs, també amb Scratch, el que havíem de fer també amb parelles era dissenyar un circuit d'un laberint i doncs, aplicar totes les mecàniques del joc. És a dir, hi ha un personatge que havia de passar pel laberint, llavors, clar, primer has de fer que les tecles moguin aquell personatge, vull dir, d'entrada aquell personatge no fa res, allò havien d'aprendre a crear aquell videojoc. I també la mecànica, doncs, això aquí serien uns exemples del que van crear, havien de dir, bueno, què passa doncs, si surto del laberint, no? Quan el personatge surt del laberint, ha de tornar al punt inicial, havien de fer que tornés al punt inicial, i alguns feien un soroll, no? Allò mec, no? Allò t'has equivocat, no? I llavors, quan el personatge arribés al final, que fes un altre soroll d'un aplaudiment o el que fos, i, bueno, s'ho van passar bomba. Són activitats que la veritat és que ens hem passat molt bé preparant i a més fa molta il·lusió quan veus que s'acaba el temps de la classe i resulta que no volen anar al pati, no? Vull dir, això jo crec que la majoria de mestres, doncs, si passa això a l'aula, doncs fa il·lusió, no? Dius, que bé, no volen anar al pati. Després, una altra activitat pels més grans. Vam preparar una activitat pels de sisè, utilitzant un videojoc d'estratègia que ja existeix, que ajudés en aquests nens a aprendre una sèrie de conceptes matemàtics que, si ho aprens així d'una forma tradicional, costen una mica. Podria ser el tema de gestionar els recursos que tens, economitzar una mica aquests recursos, també el tema dels percentatges, que això a vegades costa una mica, bueno, percentatge, què és? Doncs jugant a aquest videojoc ho aprenien directament, no? I conceptes que estan en el currículum d'aquesta edat. Aquest seria una pantalla del videojoc, que es diu Vector Tower Defense. Bueno, seria així vist així, sembla un videojoc així allò de marcianitos, representa que van passant com els enemics, i tu tens uns recursos, que són aquestes torres, cada una amb les seves característiques, que les has d'anar col·locant en el camí d'aquests enemics perquè no puguin arribar al final, i
en si el videojoc dius, bueno, vale, un altre videojoc. Però clar, et dona molts indicadors que llavors es poden treballar a classe. La idea, la metodologia va ser, primer que juguin una estona, una estoneta jugant, en parelles, després, fora del videojoc ja, se'ls plantejaven una sèrie de problemes matemàtics a partir del que havien viscut jugant amb aquell joc. Doncs això que comentava, els percentatges i resoldre problemes. No? Per tant, el videojoc diem que es converteix en un entorn que és complex, però amb l'objectiu de resoldre problemes matemàtics o d'optimitzar. Un altre videojoc que també que vam utilitzar a quart és tipus trencaclosques. El que hem fet és una mica utilitzar-lo pel tema de geometria, sobretot, i lligar el món bidimensional amb el tridimensional. No? Llavors, el que ha servit, bueno, ara veureu després la captura, el que ha servit és per treballar conceptes de localització, desplaçaments, el tema geomètric i representació de camins. I veureu, bueno, aquesta seria una captura del joc. Ets una pilota de platja que ha d'anar recorrent un camí fins a trobar una clau per anar superant els nivells. Llavors, el que s'ha fet, diguéssim, de la metodologia seria, també, primer que juguin i després, doncs, en el món real ja, el món físic, dir, vale, doncs, aquesta plataforma que té unes formes geomètriques amb tres dimensions, ara representa'm aquestes plataformes amb cubs de veritat, amb peces de veritat, no? I llavors havien de representar de veritat totes les plataformes que anaven sortint en el videojoc i després, ja un cop fet això, que seria treballar aquesta part geomètrica, doncs que s'inventessin nous nivells, que noves formes geomètriques i després hi marquessin uns camins nous. De manera que en el món real, diguéssim, dissenyessin noves pantalles i nous nivells d'aquest videojoc. I, bueno, i això no para de... Això només és el començament, perquè ara també hem organitzat una activitat per als pares, és a dir, ja fora de l'horari lectiu. I bueno, aquesta, per exemple, serà una que farem demà, que és ajuntarem famílies, o sigui, les famílies que s'han inscrit aniran amb el pare o la mare, amb el nen o la nena, cada parella doncs, amb un ordinador, i els ensenyarem a Scratch, amb la idea de que els pares també puguin aprendre això que aprenen els nens a l'aula i una mica amb la idea de dir, bueno, és que el videojoc a casa, no? Vull dir, parlant des del punt de vista de mare, dius, ostres, el videojoc, al final el nen, si està jugant amb un videojoc, sembla que està aïllat, no? En canvi, la idea d'això és donar-li la volta i dir, no, anem a crear videojocs tant els pares com els nens, no? Fer com una activitat al final familiar, no? Al voltant del videojoc. I bé, en resum, estem molt contents amb totes aquestes activitats o experiències que hem fet a l'aula, sempre col·laborant amb el claustre de l'escola i també ressaltar que aquestes propostes han engrescat alumnes que potser aquells conceptes que deia abans, els percentatges o altres problemes matemàtics que s'han plantejat amb el videojoc, realment s'hi han mostrat molt interessats i molt engrescats. Vull dir, que hem vist que és una bona manera de treballar aquests conceptes. I també hem vist que va bé per veure que, o sigui, que si t'equivoques no passa res, no? Una mica els alumnes doncs, que vegin que han d'anar analitzant amb què s'han equivocat, mirar a veure com millorar en aquests, per passar més nivells del videojoc, el que sigui, col·laborar, perquè també llavors era treball en grup, havien de compartir el coneixement aquest que havien tingut, cadascú donava la seva opinió de com resoldre aquests reptes que et planteja el videojoc o aquestes dificultats. I a més estem contents perquè són experiències que com que hem anat documentant i hem anat analitzant i fent el seguiment, són experiències que ja han ajudat a arrencar doncs, amb les noves tecnologies en l'aula de l'escola i són experiències que han dit que ja queden com implementades perquè es vagin repetint cada curs.
diguéssim, no amb la idea de que haguem d'anar sempre els pares a fer una classe, sinó que realment llavors els mestres agafin el relleu i vagin repetint aquestes experiències cada curs. Moltes gràcies.